Considereu la funció, que és una funció a trossos, i ens diu trobeu el valor d'A i de B perquè la funció sigui contínua per a tots els nombres reals. És a dir, que la funció existeixi per a tots els valors d'X que pertanyen als reals. Que jo si dic m'estic a X igual a 5, aquella funció tinc un valor, i el mateix per qualsevol valor d'X, tant negatius, positius o 0. Si ens fixem, la funció té tres trossos, podem anomenar cada tros com una funció per separat. Per exemple, podem dir F1, F2 i F3. Si ens fixem F1, el primer tros, 2x més 3, existeix quan la x és menor o igual a menys 1. Per tant, això vol dir que va de menys infinit a menys 1. El primer tros, la primera funció, existeix en aquest espai, des de menys infinit fins a menys 1, inclòs el menys 1. El segon tros, a x més b, existeix si la x està entre menys 1 i 2. Per tant, F1, F2 està en aquest espai, entre menys 1 i 2, sense incloure el 2. I F3 està a les x més grans o igual a 2, per tant, de 2 a infinit. Llavors, els punts conflictius, per dir-ho d'alguna forma, són, òbviament, els límits d'un tros a un altre, que són el menys 1 i el 2. El que volem saber és que la funció que està formada per aquests tres trossos sigui contínua en tot el domini, en tota la recta real, i per tant vol dir que tingui un valor de f per a cada valor de x. Llavors, el primer tros, que va de menys infinit a menys 1, aquest tros per si sol ja és continu, perquè f1 no hi ha cap valor de x en el qual no existeixi f1. f1 existeix per a qualsevol valor de x, entre, òbviament, menys infinit i menys 1. Per tant, en aquell interval és contínua la funció. Aquesta x pot ser negativa, positiva o pot ser 0. La funció continuaria existint. Si la x val 0, la funció val 3. Si la x val 1000, doncs valdrà 2003. Si val menys 1000, la funció valdrà menys 1997. Per molt gran o molt petit que sigui el número de x, el primer tros de la funció existirà sempre. El primer interval és continu. Després, el segon interval per si sol també és continu. A x més b, la a i la b són simplement números reals, vale? I altre cop un polinomi de primer grau com és aquest, igual que era el primer tros, és continua en tot el domini en el que existeix, que en aquest cas és de menys 1 a 2 sense incloure. És a dir, F2 continua per a tot valor de x entre 1 i 2. Què vol dir això? Que no hi hagi cap punt de la funció en la que no existeixi per a aquells valors de x. I per últim, el tercer tros, F3, també és continu des de 2 inclòs fins a infinit. No hi ha cap valor de x que faci que no existeixi la funció. La x pot valdre 0 i la funció valdrà 0, la x pot valdre 1000 i la funció valdrà 1000 al quadrat, o menys 1000 i també la funció valdrà 1000 al quadrat. Per tant, F3 és contínua per a tot x entre 2 inclòs fins a infinit. Per tant, els trossos per si sols són continus en el seu interval. El problema són precisament els límits que hi ha entre aquests trossos, que en aquest cas són el menys 1 i el 2. Com fer o com assegurar que en aquests trossos també existeixi funció? Ens és igual si ha de ser el tros 1, el tros 2 o el tros 3, perquè com els tres trossos formen part de la mateixa funció, mentre en aquells dos punts conflictius existeix un d'aquests trossos, ja es complirà la condició de que la funció completa és contínua en tot el domini. Doncs bé, perquè una funció sigui contínua en un punt concret, ens diu la teoria, és que el límit d'aquella funció quan x tendeix al punt concret per l'esquerra ha de ser igual al límit d'aquella mateixa funció quan la x tendeix a aquell valor per la dreta. Com ho fem això per una funció a trossos? Primer definim quins són aquests punts conflictius, que en aquest cas serà el menys 1 i el 2. I comencem pel menys 1. I per tant direm, límit de la funció quan x tendeix a menys 1 per l'esquerra ha de ser igual al límit de la funció quan x tendeix a menys 1 per la dreta. I aquí entra en joc el que canvia respecte a una funció a trossos o una funció sencera, que és que quan estic fent menys 1 per l'esquerra, quina funció poso? Serà aquella funció que estigui per l'esquerra del menys 1. Si jo a l'esquerra del menys 1, quina tinc? La f1. I quan fem el límit quan x tendeix a menys 1 per la dreta, quina funció posarem? La funció que està a la dreta d'aquell punt. En aquest cas serà límit de la funció 1, del tros 1, quan x tendeix a menys 1 per l'esquerra, i límit de la funció 2, del tros 2, quan x tendeix a menys 1 per la dreta. De fet, com el concepte d'esquerra o dreta ho estem indicant en el tros de la funció que fem servir, el signe aquest que posem a la x no és necessari, simplement substituirem per menys 1. Per tant, fem-ho. Límit de 2x més 3 quan x tendeix a menys 1. Això és simplement substituir la x per menys 1. Menys 2, més 3, menys 1. I límit quan x tendeix a menys 1 de la funció 2, del tros 2, que és ax més b. Altre cop substituïm la x per menys 1, per tant serà menys a més b. Clar, la gràcia d'aquest exercici és que hem de trobar a i b a partir de les igualtats que construïm amb aquests límits, perquè aquí el que trobem és que menys 1 ha de ser igual a menys a. Ja tenim una igualtat. Fixem-nos que tenim dues incògnites, necessitem dues igualtats. I casualment tenim dos punts on aplicarem el límit, el menys 1 i el menys 2. Per tant, dues igualtats amb dues incògnites, resoldrem el sistema. I el mateix, doncs en aquest segon punt, el 2. Per assegurar que la funció sigui contínua en el punt 2, el que haurem de fer és que el límit
de la funció de l'esquerra sigui igual al límit de la funció de la dreta quan x tendeix a 2. Límit de x tendint a 2 de la funció de l'esquerra. Quina és la funció de l'esquerra? La f2. Sí? Respecte al punt 2, el de la seva esquerra és la funció 2. Doncs la funció 2 ha de ser igual al límit de x tendint a 2 també de la funció de dreta, que és la funció 3. Per tant, límit de x tendint a 2 de ax més b, doncs això ha de ser 2a més b. I límit de x al quadrat, recordem que el tercer tros era x al quadrat, quan x tendeix a 2. Doncs serà 2 al quadrat, que és 4. I altre cop s'ha d'igualar, l'e4 ha de ser 2a més b. I ja tenim dues equacions amb dues incògnites. Sí? Per exemple, aquí podríem aïllar la a, passo la a negativa a l'altra banda i el 1 negatiu a l'altra banda. Aquesta la substitueixo a l'altra equació. 4 igual a 2 per a, que ara és b més 1, tot això més b. 4 igual a 2b més 2 més b. El 2 s'aplica a cada terme del parèntesi i després el parèntesi. I sumem números amb números i lletres amb lletres, per tant ens queda 4 igual a 2 més 3b. Passem el 2 negatiu a l'altra banda, 4 menys 2 és 2, igual a 3b, i bé ens queda 2 terços. I la a, que és b, per tant 2 terços més 1, això és el mateix que dir 2 terços més 3 terços, sí? Si vull que tinguin el mateix denominador, el més fàcil és multiplicar i dividir per aquell número del denominador. Per tant, ens quedarà el mateix denominador i 2 més 3 és 5 terços. Per tant, a val 5 terços i b val 2 terços. El segon tros quedaria 5x terços més b 2 terços. Ja podríem comprovar que es compleix la igualtat. Si tornem aquí, el primer límit era aquest, doncs ara canviaríem a i la b per 5 terços i 2 terços. I això per menys 1 quedaria menys 5 terços més 2 terços. I això, menys 5 més 2 és menys 3 entre 3, que val menys 1. Per tant, aquesta es compleix. I si anem al segon límit que hem fet, a i la b la substituïm pel seu valor, 5 terços per x més 2 terços. Substituïm l'ex per 2, per tant serà 10 terços més 2 terços, 12 terços, 12 entre 3 és 4. També es compleix la segona condició. Complint-se això, f és contínua per a tot valor de x real. Si ens fixem, l'únic que hem fet és igualar les funcions en els punts de barrera, no? O sigui, passàvem d'una funció a una altra. Igualar el primer tros amb el segon tros quan la x val menys 1, i igualar el segon tros amb el tercer tros quan la x val 2. Igualar els trossos i substituir la x per aquell valor on canviem d'una funció a una altra. Per tant, la part teòrica i més correcta és aplicar els límits, però si ens confonem amb el tema dels límits i tal, l'únic que hem de pensar és que a l'hora de veritat l'únic que hem de fer és igualar les dues funcions quan la x val aquell valor i trobarem dues equacions en aquest cas amb dues incògnites i resoldrem el sistema.